dono la benvinguda en aquest nou vídeo en el qual parlarem de cinema. Viatjarem 100 anys enrere, als anys 20, a la República de Weimar, per conèixer aquest moviment inclòs dins les avantguardes cinematogràfiques europees, que és l'expressionisme alemany, un moviment fascinant i molt influent a la posterior història del cinema. Podeu subscriure-us al canal, posar si us agrada, si no us agrada, comentar el que vulgueu, perquè la història del cinema, l'expressionisme alemany, tot és qüestió de cultura. Som-hi! Endavant! Doncs després de fer una mica el burro, de fer una mica el Nosferatu per aquí, anem a entrar en matèria. Per contextualitzar una mica hem de viatjar, com dèiem, a la dècada dels 20, a la República de Weimar, aquest període entre guerres, aquest període de l'Alemanya, diguem-ne, angoixada, deprimida, humiliada. Bé, veureu que aquest fenomen que analitzarem, l'expressionisme alemany, el cinema expressionisme alemany, va molt lligat a la psicologia d'aquells temps, d'aquells períodes entre guerres d'Europa i sobretot d'Alemanya. És un fenomen molt centralitzat. Les avantguardes europees, diguem que al llarg de la historiografia, del cinema, les avantguardes cinematogràfiques europees, s'han volgut contextualitzar o s'han posat en un mateix calaix perquè té cert sentit agrupar-les, aquest període, com dèiem, d'entreguerres, que el cinema encara era un... Tot just Ricciotto Canuto havia fet aquella tesi del sèptimo arte que coneixem tots, però el cinema encara era una cosa, no estava encara ben bé considerada dins de les belles arts, no? Llavors, a les avantguardes, a França més amb el surrealisme, a la Rússia soviètica, a la URSS, més amb el tema del muntatge i el tema del cinema de muntatge d'Eisenstein i companyia, després una mica el cinema aquest futurista, italià, i a Alemanya, a l'Alemanya de la República de Weimar, apareix aquest fenomen que és l'expressionisme. L'expressionisme, de fet, és un moviment cultural, un moviment artístic, que neix més a la dècada dels 10, potser, més neix a partir de la pintura. De fet, quan apareix el cinema expressionista alemany a nivell pictòric, diguem que el moviment ja ha acabat. I en què consisteix això de l'expressionisme? Doncs l'expressionisme, com diu molt bé la paraula, és l'expressió de sentiments. Va néixer una mica en contraposició a l'impressionisme, no? Aquella impressió de la natura, de captació dels sentits i de pintar, i potser aquella part més optimista, més lluminosa de l'impressionisme, doncs l'expressionisme és tot el contrari, és de dins cap enfora, i més de mostrar, és més diguem-ne, un moviment totalment irracional, no? Un moviment de sentiments, un moviment en què s'expressa, doncs, potser la part més xunga de la condició humana, per què no dir-ho, amb les temors, les angoixes, les pors, les passions, sobretot, no? Llavors aquests colors més contrastats i aquesta cosa més cridanera i més expressionista, valgui la redundància. Com es tradueix això en el cinema i en la situació que vivia Alemanya després de la Primera Guerra Mundial i previ a l'ascens del nazisme i a la Segona Guerra Mundial? Per això hi ha un tractat de Siegfried Kracauer, que és veritat que el va escriure el 1947, un cop passada la Segona Guerra Mundial, perquè recordeu que molts cops la història s'escriu en perspectiva, i el llibre es diu De Caligari a Hitler. Per què es diu així? Doncs perquè Caligari ve d'aquesta pel·lícula, que és el gabinet del doctor Caligari, segurament l'heu sentit, és de l'any 1920, que es considera com la pel·lícula fundacional de l'expressionisme alemany. I quines característiques té aquesta pel·lícula? Doncs mira, les característiques pròpies d'aquest moviment, d'aquest gènere, que és l'expressionisme, que és, per exemple, aquesta manera d'evadir-se i tractar temes, doncs, diguem-ne, no vull dir prohibits, però una mica tabús, i temes fantàstics, temes terrorífics. De fet, l'expressionisme es considera el cinema precursor, o si més no, o podríem dir que directament és el primer cinema de terror que existeix. Creacions de personatges com monstres, vampirs, bojos, científics bojos, sonàmbuls, i anirem veient que tots són personatges bastant extrems de la condició humana i d'aquesta psicologia
humana, no? Llavors, a nivell de tècniques que introdueix l'expressionisme, doncs podríem dir, no, aquesta història de jugar amb les llums, que aquesta gag que us feia al principi, ve molt influenciat pel tipus de teatre expressionista també del Max Reinhardt, no? Aquests decorats també molt extrems, les formes punxegudes, asimètriques, molt expressionistes també, no? Ja veureu que és molt impactant, no? La imatge visual és molt impactant, a la part que el contingut, diguem, psicològic, també, amb aquesta analogia de la societat oprimida, angoixada, de l'Alemanya de l'època. Quins directors o quines pel·lícules més destacades hi ha, no? Perquè això també és el que ens interessa al cap de la fi. Jo en destacaré 3 i veureu, perquè les destaco per l'evolució en aquest gènere, no? Com hem dit, del gabinet del doctor Caligari, perquè és com la més iniciàtica del gènere, perquè és del Robert Wiene, que després d'això potser no és tan destacat, que també, doncs el que dèiem, no? Té tots els tòpics, no? A part de, tècnicament, amb aquests decorats extrems, aquestes llums, té el personatge del doctor Caligari, que és un doctor... Després veurem que utilitza la tècnica del flashback, perquè també no queda molt clar si al final la història és real o se l'ha imaginat a un personatge que viu en un sanatori, en un manicomi, que utilitza aquest doctor, el doctor Caligari, amb aquesta funció, diguem, com de circ, utilitza un sonàmbul, i aquest sonàmbul representa que l'utilitza per cometre una sèrie de crims. Això també és un clàssic també d'aquest terror psicològic, no? I d'això dels assassinats en sèrie també és un clàssic del gènere. També hauríem de destacar potser, n'hi ha moltes, el Gòlem, el Faust, que també són mites, com dèiem, no? D'aquests romàntics, mites fantàstics. Hauríem de destacar el Nosferatu, que és potser un clàssic del Murnau, que és el director, dels directors claus d'aquest moviment, que és el Murnau. En aquest cas, Murnau i Robert Wiene. I després també destacaríem, com no, més endavant, Fritz Lang, perquè Fritz Lang és potser el que sempre es volia com distanciar una mica d'aquest moviment, però evidentment està molt influenciat, és coetani, i és el que farà una mica el viratge d'aquest moviment més cap al cinema thriller, cinema negre, i també el viratge cap a Hollywood, perquè, com tot, com va passar també en un altre vídeo que tenim, mira, us el deixo aquí, que és un vídeo que tenim sobre les modernitats fílmiques més dels anys 50 i 60 d'Europa, bueno, de la postguerra, dels anys 40 també, el neorealisme. Al final Hollywood, o el sistema de Hollywood acaba, com no, emportant-se i xuclant aquest talent. Al final, diguem que Europa, tradicionalment, crea la contracultura, o crea la cultura, o crea els moviments, i Hollywood, la maquinària i la manera de fer-ho, i molts directors d'aquests, també molts perquè van haver d'acabar fugint per la seva condició de jueus o per la seva condició antinazi, diguem, i com Fritz Lang van acabar a Hollywood. El mateix Murnau, que parlàvem abans, es fa molt famós també per una de les últimes pel·lícules mudes, que és Sunrise, que és Amanecer, que es pot considerar també molt influenciada per l'expressionisme alemany, però és una pel·lícula ja de Hollywood. Acabo de dir una cosa que és molt important, estem encara al cinema mut. És a dir, recordeu que el cinema sonor no apareix fins l'any 27, però tot i que es comença a popularitzar cap als anys 30. Aquestes pel·lícules són mudes, i és veritat que aquesta que us mostraré aquí, del Fritz Lang, és de l'any 31, i ja és una pel·lícula sonora. De fet, diria que és la primera pel·lícula sonora de Fritz Lang, no sé si m'equivoco, que també l'haureu sentit anomenar com un clàssic, que surt també a tots els rànquings de la història del cinema, que és M, El vampiro de Düsseldorf, una pel·lícula icònica. No es pot considerar 100% a l'expressionisme alemany, tot i que jo la vull mostrar com l'evolució i la influència, i a partir d'aquí tota aquesta influència que tindrà l'expressionisme alemany en el cinema negre, en els thrillers, per exemple, en autors més moderns com
Tim Burton, claríssimament, o tants altres, no? Llavors, El vampiro de Düsseldorf també és una pel·lícula que vull destacar amb el Peter Lorre, segurament el coneixeu pel seu paper secundari també a Casablanca, entre d'altres. Bueno, el Conrad Veidt, el sonàmbul, el Cesare, el sonàmbul de Gabinete Caligari, també és l'alemany de Casablanca, Vull dir, compte. Llavors, aquí també aquest arquetip, no? Aquest personatge, que en aquest cas és un assassí en sèrie, un assassí, un psicòpata que mata nens. Hi ha unes imatges aquí, doncs que és una meravella. O sigui, aquí hi ha unes imatges aterradores, no? Inquietants a la vegada, però d'una bellesa increïble, que no sé, bastant irrepetibles. Que va escampant el terror, es diu El vampiro de Düsseldorf, però jo diria que passa a Berlín, la història, però bé, no me'n recordo. En tot cas, aquí és com tota una societat, no? Amb aquest terror, aquesta por, bueno, i aquí hi ha tot d'analogies i simbolismes, els que vulgueu, doncs amb el mal i el nazisme i aquesta bogeria. També hi ha un personatge del doctor Mabuse, un d'aquests personatges típics de l'expressionisme alemany, que també es relacionava possiblement amb Hitler, o no. Hi ha tantes interpretacions que això ja ho deixo a cadascú. En qualsevol cas, el que està bé d'aquesta pel·lícula és que per primer cop també mostra que tota la societat es posen d'acord aquí, no? El poder, l'Estat, però fins i tot la màfia, perquè tampoc li interessa que aquest personatge corri pels carrers, i tota aquesta societat l'acusa amb ell, d'aquest assassí. En canvi, ell diu que els que fan el mal, vindria a ser una mica aquesta metàfora, no? Els que fan el mal el fan perquè volen i ell el fa perquè no pot fer-hi més. Llavors hi ha aquesta visió del boig, no? Perdó per la paraula boig, però pel malalt mental o pel psicòpata que ens mostrava aquesta pel·lícula. Bé, en resum, El gabinet del doctor Caligari, crec que és un classiquíssim, no del moviment, sinó de la història del cinema. Metròpolis, de Fritz Lang, no l'hem comentat gaire, però també la recomano. Aquesta és la visió més futurista, diguem, de l'expressionisme. També, no? Una societat, en aquest cas, té un punt de Romeu i Julieta, aquesta societat futurista. Aquest no només ha influenciat a nivell d'expressionisme, a nivell de la imatge i a nivell de tècnicament, sinó també el gènere de la ciència-ficció, diguem que potser és la primera pel·lícula així important de ciència-ficció. Segur que heu vist, segur que teniu imatges icòniques que heu vist d'aquesta pel·lícula. I per últim, El vampir de Düsseldorf. Hi ha moltes més, no? Nosferatu també és un clàssic, que també està bé que veieu. Doncs res més, això és una mica per sobre, com sempre. Intento i tampoc puc aprofundir molt perquè un no té tants coneixements, però intentar més per sobre, donar uns tastets, donar una mica de visió d'alguns moviments, de diversos temes, perquè en definitiva tot és qüestió de cultura. Moltes gràcies. Si voleu us podeu, com sempre us dic, subscriure-vos al canal o posar un m'agrada o algun comentari, qualsevol cosa. Ens veiem a la propera. Adeu!